tots al canal de Té ben pelat. Soc la Gemma i us vull obrir tot un món on us farà venir ganes d'anar a ballar. Parlarem de balls de saló, de balls en línia, de sales de ball, d'embalats, de festes majors i tot ho relacionat al ball popular. Què en pensa el jovent del ball de saló? Hi haurà continuïtat? O al contrari, què en pensa la gent gran? Tot això en parlarem i ho descobrirem en aquest canal. Entrevistes, documentals, aprendrem passos de ball i moltes coses més. Descobrirem secrets dels músics, de les orquestres i dels mateixos balladors. Per això us demano un gran favor, que us subscriviu i que apreteu a la campaneta per poder rebre totes les informacions que irem penjant en aquest canal. Ah, i si us agrada, no us oblideu de posar un like amb el dit ben amunt, que així m'ajudareu a fer conèixer tot el contingut d'aquest canal. Té ben pelat és la teva pista de ball.